Bé, de fet, jo, quan acabo i surto del conservatori, ja havia comentat que veia el camp de la música clàssica molt difícil d'introduir-me. Van sortir l'oportunitat de tocar amb algunes orquestres, una d'elles que em va agradar molt i m'ho vaig passar molt bé tocant-hi, en un local que hi havia a la plaça de Catalunya, que es deia Rigat. Llavors era una big band, jo ja, encara que jo encara no sabia el nom de big band, però ja ho era. A Barcelona realment hi havia molts locals, hi havia molta feina i es podia accedir a tocar amb una orquestra si no t'agradava, l'endemà potser en trobaves una altra. Vaig tenir la sort de poder, amb l'Orquestra Tropicana, de trobar uns companys dins d'aquella orquestra que quan vam estar a Suïssa vam decidir de tocar en format de quartet, que això era una cosa que normalment a Barcelona en aquell moment no hi era. No, les orquestres eren dos o tres trompetes, tres o quatre saxos, o dos, o cinc, de vegades, piano, guitarra, contrabaix, bateria, i bueno, formacions molt d'això, i només quatre. Doncs això va fer gràcia, i això vam tenir la sort de que va caure molt bé, vam gravar molts discos, em sembla que en vam gravar 12 o 13, o 14 potser, amb la Voz de su Amo, que no es van repercutir econòmicament gaire bé, però en canvi sí que ens van donar doncs una certa popularitat. La certa popularitat era a través de les ràdios, evidentment, un programa del Sobre Serrano, un programa de l'Irurozki, els programes de Ràdio Nacional del Jorge Arández i aquestes coses, i esclar, hasta sortíem en portades de cancioneros i en portades de revistetes, que llavors començaven incipientment a sortir. Vull dir, la popularitat doncs la vam agafar a través d'aquest mitjà, a través de la ràdio i a través de quatre revistes, i de què va caure en gràcia de que només fóssim quatre en lloc de ser 12. Econòmicament tampoc va ser cap gran cosa, però em va permetre reduir arranjaments que jo havia fet ja per orquestra gran, a fer-los per grup petit, donant potser més importància en el piano i més importància doncs només en els instruments que teníem, no? Això sempre a mi em va cridar l'atenció de poder escriure, de poder arranjar. A partir potser d'això és quan ja em vaig, després de Latin Combo, Latin Quartet, que va ser la continuació, ja dedicar-me més que res, més que tocar, a fer arranjaments. Clar, i a l'entrar en una editora, aleshores la versatilitat l'has de tenir per força, perquè et trobes amb una sèrie d'estils d'unes persones que encara que tu tinguis el teu propi estil escrivint, t'has de posar al servei de l'estil d'aquelles persones. I això és el que vaig intentar fer.